La cabra goluda, de Peter Horacek. Un dissabte al matí, la cabra va decidir que estava cansada de menjar sempre el mateix, que si herba, que si flors. Així que per esmorzar, la cabra goluda va decidir que es menjaria el pinso del gos. Va trobar que estava boníssim, però sobretot després de fer-ho baixar amb la llet del gat. Per dinar, aquella cabra goluda va decidir menjar-se les peles de patata del porc. Estava molt bo, però clar, un dinar sense postres no és un dinar. Així que no en va fer un, no, sinó dos. Va menjar-se la sabata de la filla dels grangers i també la planta de la grangera. Per sopar, aquella cabra goluda va decidir que es menjaria els calçotets del granger. Nyam! Nyam! Aquell vespre la cabra no es trobava gaire bé, no? Primer es va posar vermella, després blava, després groga i finalment verda. Estava bastant malament, la veritat. I aquell vespre el gos va començar. On és el meu pinso? El gat va fer. On és la meva llet? El porc va dir. On són les peles de patata? La nena va dir. On és la meva sabata? La grangera va dir. On és la meva planta? I el granger va fer. On són els meus calçotets? I tots van dir. On és la cabra? Però és que la cabra estava fatal i va estar així tot el diumenge. El dilluns, per fi, va deixar de tenir els ulls en blanc. El dimarts va deixar de tenir cinglot. El dimecres, els budells van deixar de fer-li soroll. El dijous es va fer un rot estrepitós. I el divendres ja començava a tenir el seu color blanc de sempre. I ja tornava a ser dissabte una altra vegada. Els grangers van posar pinso al gos, van posar llet en el gat, van posar peles de patata en el porc. La nena no va trobar mai la seva sabata. La grangera va plantar una planta nova. I el granger anava sense calçotets. I tots per això estaven molt contents, perquè la cabra s'havia recuperat, estava al 100%. I mentre ho estaven celebrant, sabeu què feia la cabra? S'estava menjant les botes del granger. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!